232, aprovar la pròrroga del contracte de gestió indirecta del Servei Públic Municipal de la Llar d'Infants de Bonavista. Votació. Vol procedir a votació, senyor secretari. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. No. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Abstenció. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova per 20 vots a favor, 2 vots en contra i 4 abstencions. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot. La senyora Estrada té la paraula. Gràcies, serem molt breus. Simplement aclarir que hem votat en contra d'aquesta pròrroga seguint la filosofia que estem defensant des de que som aquí a dins de l'Ajuntament, però també des que estàvem fora, de demanar que els serveis d'aquest tipus doncs, siguin de gestió directa i, per tant, que fem una política fonamentada en la municipalització. I recordem que d'aquí a poquet hi ha una formació al respecte sobre municipalitzacions. Pensem que pot ser interessant posar-nos al dia perquè s'estan duent a terme experiències molt interessants per tal de recuperar tota mena de serveis que s'estan duent a terme de manera indirecta. Moltes gràcies.